Bon dia, què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal, benvingut o benvinguda a un nou vlog. Aquesta intro l'haurem d'anar canviant si fem això quasi cada dia, perquè al final perdem més temps en la intro que en el vlog en si. Que estava pensant que últimament no, aquests últims vídeos que he pujat tenen molt, no sé com dir-ho. És que estava veient el vídeo d'una tia que fa això, no? Fa vídeos diaris, però agafa el mòbil i es posa a xerrar així durant 20 minuts i ho penja. I a mi no és l'estil de blog que m'agrada, però no sé, ajuda'm amb això, si us plau. Deixa'm aquí baix als comentaris si t'agrada més un estil més curtet, però no sé com dir-ho, més elaborat, per dir-ho d'alguna manera, o si prefereixes alguna cosa més així, pim-pam, de xerrera de 20 minuts, sense tanta cosa. Que per altra banda jo tampoc puc oferir-te segons quin contingut, perquè el meu dia a dia ja veus quin és, que jo ara, avui és diumenge, l'únic plan que tinc, l'única cosa que he de fer és anar a l'aeroport a la tarda i durant el matí el plan és seguir amb la tauleta de nit, acabar-la ja, la primera, però és que després tinc una segona, no et faré 6 capítols més arreglant la segona tauleta de nit, com pots comprendre, perquè em faré pesat i al final et desubscriuràs, que per cert, si no ho estàs, subscriu-te ara i així aprofites el matí, igual que jo. Posem-s'hi. Doncs així és com ha quedat. La veritat és que no m'emociona el resultat, però bueno. Està bé, de lluny està bé. L'únic que de prop es veuen com molt els brochados, veus aquí? Tot això no m'acaba de convèncer. El que passa que no tinc un paper de vidre més prim. L'hauré de comprar i li passaré així una polideta per sobre. Aquest és el després i així és com era. Quina t'agrada més? Abans o després? A veure, està guai, Estic content. L'únic això, que l'acabat podria ser una mica millor. Fa una estona sentia música i està passant alguna cosa, però no sé, no m'ha donat per xafardejar més. I he rebut un missatge ara fa un moment que diu que a la plaça del poble hi ha una trobada de gegants i no sé, alguna cosa així aparentment cultural, i dic, corre, anem a mirar-ho. El que passa que ara ja no sona, no sé si és que ja s'ha acabat, que estan fent un descans, que estan fent un canvi de grup, però bueno, anem a veure què trobem a la plaça del poble. Doncs mira, aquí tenim uns gegants a davant de l'Ajuntament. No són massa alts i m'ha fet gràcia que aquest té peus. A Terrassa no tenen peus, però no sé si a Catalunya en general tenen peus, jo diria que no. I res, aquesta és la plaça de Llucmajor. Hi ha una xurreria, un lloc així d'entrepans i cap allà baix doncs, hi ha unes firetes. I allà hi ha un munt de gent que sembla ser que hi ha hagut o que hi ha una trobada així ciclista, un passeig en bici. Té 100% tota la pinta que la trobada de gegants ja s'ha acabat, tot i així deixo la plaça allà darrere i em dirigeixo cap al passeig. No estic segur que sigui en aquesta direcció, però bueno, el riu de gent porta cap aquí. No és un riu massa dens, com pots veure, però hi ha gent que passeja, així que el seguirem a veure si em porten al passeig. Doncs sí, només calia seguir la marea de la gent perquè ens portés
aquí al passeig, que hi ha la 7a Fira d'Oportunitats d'Artesania. Com? Ah, Fira d'Artesania i Fira d'Oportunitats. Però la d'Artesania és la 21 i la d'Oportunitats és la 7. Anem a xafardejar a veure què tenen. Hi ha unes paradetes típiques. Doncs apa, fira vista, me'n vaig cap a casa a dinar. No he vist res excessivament interessant, és lo habitual d'una fira d'aquestes d'artesania a la que habitualment s'hi cola molta gent a vendre coses que no són purament artesania, sinó que és els típics... Em fa molta ràbia això, els típics gossets aquests que fan uau, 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 i donen la voltereta. Jo, per mi, això no és artesania i no hauria d'estar aquí. És una joguina barata que la vens a preu d'or. Bueno, doncs està bé. Fem una fira que sigui joguines barates a preu d'or. I vens això, però la resta de coses sí, genial. Hi havia moltes coses així com de fang, de resina epoxi, de teixits així manuals, superguai. Però la resta de coses no m'agrada que estiguin allà. Res, callo ja i me'n vaig a dinar, que tinc gana. Les hores mortes no passen, quan has d'esperar així en algun moment. Estic esperant que s'assequi la segona capa que li he fet a la tauleta de nit, he netejat la casa, és com que ja ho tinc tot fet. Estava mirant una miqueta de Twitch i això, i me'n vaig cap a l'aeroport a veure si arriba ja el maleït avió. Mare meva, hi ha un caos èpic, La gent pita... Mireu, aquest que ve aquí... Cacho lluna, Sembla un fanal. Jo sé que en el vídeo no s'aprecia, però està ben rodona i bonica. Doncs apa, ja hem arribat. Hora de sèrie i a dormir d'horeta. Vols saludar? Saluda, que sembla que estic sol. Gràcies per haver vist el vídeo i ens veiem un altre dia, si vols, clar. Adéu-siau.